Assassins de sèries! Ei, què tal esteu, Assassinators? Aquí tenim un nou espai d'assassins de sèries, on parlarem sobre les sèries del moment. Assassins de sèries! Sense que serveixi de precedent, al meu comentari personal parlaré sobre una sèrie que m'ha donat molt bon rotllo. Estranya en mi. Per això m'ha deixat molt descol·locat. Es tracta de la sèrie El Pacificador, que podeu veure a HBO Max. Bogeria en vena, protagonitzada pel gran John Cena. Alguns diran, però si és un puto catxa sense cervell. Nye. Envejosos de merda sou. És el puto amo. I aquest paper li va com anell al dit. Peacemaker. Si voleu desconnectar de les vostres merdes durant una estona, aquesta sèrie és la vostra. No us farà pensar, només gaudir a lo bèstia. Ara obrirem els telèfons perquè ens expliqueu la vostra experiència amb qualsevol sèrie que estigui a les plataformes d'streaming. Hola, amb qui parlo? Hola? Sí? Estàs en directe, com et dius? Soc el Marc. Hola Marc, abans de res, t'ha agradat la sèrie El Pacificador? Doncs, si et soc sincer, no gaire. Com? No tens ni puta idea. Així que a callar. Passem a una altra trucada. Ei, escolta! Endavant, t'escoltem. Soc l'Andrea. Bones, Andrea. No et preguntaré sobre El Pacificador perquè em temo que ens quedarem sense que ningú pugui comentar les seves sèries. Vinga, sobre quina sèrie ens volies parlar? De Afterlife a Netflix. Una sèrie complexa. Li he estat donant diverses oportunitats perquè m'agrada força l'actor protagonista, el Ricky Gervais, però ja no puc més. És extremadament lenta i depriment. No és una sèrie apta per tothom. No és un pou d'alegria, sens dubte. Sí, creia que em faria riure, però res de res. És tot un drama. Doncs sí. Gràcies per participar. Següent trucada. Hola, em dic Julià. T'escoltem. Mira, volia parlar de la sèrie La dona de la casa del davant de la noia a la finestra, que fan a Netflix. Té collons posar un nom tan llarg a una sèrie. Per mi ha estat una decepció. És una sèrie que suposo només els agradarà als fans de l'actriu, la Kristen Bell. Sí, és una sèrie de les de vull i no puc. Sí, sembla una legata a l'embriaguesa. Va tota l'estona amb una copa de vi a la mà. Bona apreciació. És una sèrie d'intriga, però no d'assassinats, sinó de quina serà la marca del vi. Bona aquesta. Gràcies, Julià, per acompanyar-nos. Visca les sèries! Que visquin! Vinga, ja no tenim temps per més. Ha estat un programa amb una mica de tot, com m'agrada a mi. Assassins de sèries! Quina sort veure que no tots els que ens escolten són tarats mentals. Hi ha qui té criteri i tot. Fins aquí el programa d'avui. No hi ha temps per més. I recorda, les sèries són ficcions, però no em toquis els collons. Assassins de sèries! Prema like si t'ha agradat, deixa els teus comentaris i sobretot subscriu-te al canal.